Jaume Camproví, Gourmet. Guaitant fotografies de pagès i repassant la recepta de la panada mallorquina, he pensat en l'olleta mallorquina. Què me'n dieu? Se li pot dir? Jo penso que sí. I farem una olleta amb pasta de panada i farcida dels ingredients típics i posats a coure en cru. La fareu? No penseu tant, cuineu i mengeu. Això és vida. Soc en Jaume Camproví, des de Sitges. I avui farem l'olleta mallorquina. Per començar, reunirem tots els ingredients per a fer l'olleta mallorquina. I la carn de xai, el porc, la sobrassada i els pèsols marquen la diferència. En un bol posem tots els ingredients per a fer la pasta. Primer tamisem la farina i fem un forat al mig. Hi posem la cervesa i l'oli i el sucre i el llevat Royal. I ho barregem. També hi afegim el llard i l'ou i continuem remenant. Hi posem una mica de farina i barregem amb les mans. Fem una bola i ho deixem reposar 20 minuts. Mentrestant, en un bol, posem el xai i el porc, tallats a daus, i la sobrassada. Pebrem i salem. Posem un raig d'oli i ho ben barregem. Han passat 20 minuts i ja podem pastar. I en farem dues parts. Volem fer dues olletes. Estem fent la meitat de la recepta, que era de 4. I serà com un plat principal acompanyat d'una amanida. Anem estirant la pasta. I ja té el gruix desitjat. Hem agafat una cuba de gelat com a motlle. No en teníem altra. El que teníem a la cuina. L'hem oliada i li posem la pasta ja estirada a sobre. Apretant-la amb els dits, acabem de donar-li el gruix i la forma que vulguem. I li posem els pèsols. Millor si són frescos. Posem els pèsols al bol, on hi teníem la carn de xai i de porc tallades a daus. I ja anem a omplir el motlle. Que bo quedarà! La sobrassada li donarà aquell sabor extra. I ho tanquem.
Quan dic que és un plat principal, és perquè dins de cada copa hi ha 150 grams de carns, el que es considera una ració individual. Però si ho voleu, les podeu fer més petites, d'aperitiu. Traiem el sobrant de la pasta, ja que no volem una capa molt gruixuda. I les anem enganxant. I ara ve el salt mortal. Un cop sec i fora. I la posem sobre paper d'alumini en una plata d'enfornar. Ara li farem la tapa. Podem fer el cercle amb una salxitxa prima o en 2 cercles i marcar-ho, com fem nosaltres. I aquí el tenim. I el posem a sobre l'ulleta. I el marquem. I mica en mica va agafant la forma. No som professionals, però ha quedat prou bé. Pintem amb rovell d'ou i enfornem. 50 minuts a 180 graus. Ja han passat els 50 minuts. Cuiteu quina parella de belleses. I... Tachin, tachan. Aixequem la tapa i guiteu la ulleta mallorquina. Quina olor que fa! Cruixent, gustosa, ho té tot. No em direu que era difícil. I res més a dir que... Visca Mallorca!